La vida de l'home ho és com el sol que mai s'atura, que per mort i prensi pura i perquè li és promès. De 15 anys comença a planta i s'hi aplega el coneixement. 30 que ho és minyonet i 30 que en don 60. De 100 en queden 40 i el seu viure no ho és res. De 20 anys vol fer valent com si mai hagués de morir. De 25 més feroç que la triga ni el lleó, que n'ha perdut la temor a los seus superiors. I de 30 anys ja va abraçat amb l'interès per deixar bona heretat a los seus pervenguents. I de 40 anys ja té una grossa enfermetat, que tot el que ha procurat és per metges i barbers. Vet aquí que ha tingut més de ser tan interessat.